L'espectacle del circ es remunta fa més de 3.000 anys al llunyà Orient, en països com la Xina o Mongòlia, on van començar-se a exposar davant del públic tot tipus d'acrobàcies. Però no seria fins la civilització grega i l'imperi romà que el circ es faria popular com a principal espectacle d'oci dels seus ciutadans. Mollerussa, cruïlla històrica de camins, ha vist passar al llarg dels seus anys desenes de circs itinerants que són recordats per diverses generacions. Un dels primers de l'època contemporània en fer parada a Mollerussa va ser el Circ Rubí. Va instal·lar-se a la plaça Sant Jaume davant d'un magatzem, just al costat de la sortida de l'Avinguda Catalunya. Era un circ modest i actuava a l'aire lliure. El repertori consistia en uns esquetxos d'humor, a més d'una jove trapezista que actuava amb energia i entusiasme. Van ser unes sessions ben concorregudes. El finançament de l'espectacle, voluntari, es va passar a la plateta al descans. El Circ Frèdia s'instal·là a la mateixa plaça Sant Jaume, prop del carrer Molí. El Frèdia disposava de carpa pròpia i la professionalitat dels artistes era ben patent.
Les nombroses actuacions dels humoristes, malabaristes i acròbates van fer les delícies dels mollerussencs. El Circ Olímpia va posar el seu camp base al mateix enclavament, just davant del carrer Balmes. També disposava de carpa pròpia. Hi van abundar números de malabarista o d'equilibrista sobre el cable. Però, sens dubte, el centre d'atenció van ser els dos barristes joves, els marsans. Es dividien els seus papers. Un feia la part còmica i l'altre s'encarregava de l'aspecte més formal de l'espectacle. El cronista de circs Jordi Elies va augurar-los un gran futur. El Circ Monumental va instal·lar-se al bell mig de la plaça Sant Jaume, donades les grans dimensions de la seva carpa. La comitiva de vehicles de la companyia va acabar ocupant tota la zona. Hi van abundar números d'acrobàcies sobre llit elàstic i especialment aplaudit va ser l'elefant que portava dues noies al seu llom. El pas del Circ Monumental per Mollerussa aquell 1964 va ser motiu inspirador del cineasta Ramon Monfà per elaborar el curtmetratge Pasó un gran circo.
La plaça Sant Jaume va ser l'epicentre d'aquells circs ambulants. També, durant la Fira Sant Josep, juntament amb l'Avinguda Catalunya, la plaça es quedava petita. Amb el temps, l'Avinguda del Canal esdevindria l'espai molt més ampli on van poder-se instal·lar els nous expositors de la fira referent a maquinària agrícola. En disposar de nou de l'espai de la plaça Sant Jaume, l'Ajuntament va encarregar a l'artista local Josep Isanda el projecte d'un monument. L'espai va condicionar-se amb arbres, zones de repòs i d'oci infantil. Més endavant, el ciment va deixar pas a la gespa i la terra fina per fer-la més confortable. La plaça Sant Jaume va ser centre d'oci i espectacle amb el pas dels nombrosos circs itinerants que feien parada a Mollerussa. Actualment és un oasi de tranquil·litat per prendre la fresca als estius i el sol a l'hivern. Els circs i la plaça Sant Jaume són dos records inseparables amb la història recent de la capital del Pla d'Urgell.